Graf Sant Sebastià. Atletes participants en la prova de triple salt absolut amb les ordres del jutge. Segovia diria ser l'Hospitalet, precisament guanyador de la prova de 200 metres ISO. 12,88. A la segona sèrie han participat primer Jordi Escotxiga, universitari, 11,01. Segon, Albert López, universitari, 11,02. Tercer, Rodrigo Roldán, universitari, 11,45. Quart, Sergio Ortega, Sant Andreu, 12,00. I cinquè, Marc Domènech, Sant Andreu de la Barca, 26,35. Sèrie de 400 quilos.
Resultats de la prova de 60 metres tanques a l'Evi femení. Primera, Laura Lorente, ISS l'Hospitalet, 11.04. Segona, Eva García, Sant Andreu de la Barca, 11.62. Tercera, Laura Íñigo, ISS l'Hospitalet, 11.84. Quarta, Pamela Impecpada, ISS l'Hospitalet, 11.86. Cinquena, Alba Sánchez, ISS l'Hospitalet, 12.50. Sisena, Núria Pereiras, ISS l'Hospitalet, 12.81. Setena, Marta Mitjans, Sant Andreu de la Barca, 13.32. I vuitena, Marta García Curado, del ISS l'Hospitalet, 13.50. ¡Ale, Òscar! ¡Vinga, Barcet! ¡Ale, Òscar! ¡Vinga, Barcet! ¡Va! Marcel Curull, d'Alcarrassa, de la tercera sèrie de 400. Ordre de carrers de... Sisplau, es prega a tothom que deixeu lliure la pista.